1 de maig, Dia Internacional de les Treballadores i els Treballadors. Festiu i cau dissabte. Todo mal. Sabries dir quin fet històric es commemora l'1 de maig? Clar. Es commemora en homenatge als màrtirs de Chicago, treballadors anarquistes executats als Estats Units d'Amèrica, acusats dels fets de Haymarket. En aquell moment, la gran reivindicació que s'establí fou la jornada de 8 hores. Que a mi 8 hores ja me pareix una burrada. Amancio Ortega per a 8 hores. Estàs a favor de la jornada laboral actual o preferiries treballar dissabte i diumenge i fer-lo que te rota de dilluns a divendres? Et s'ha realitzat al final de mes o és una data al treballar? Però què està passant així? Perquè els sous estan congelats i la vida cada dia està més cara? Where is my fucking money? A ver que yo lo vea. Avui en el Piset parlem de treball i moltes altres coses. Que no tot en la vida és faena. Passeu al Piset. Jonathan, Jas, benvinguts al Piset. És un plaer que hagueu mostrat interès en vindre-s'hi a viure amb la tia Ame i amb mi, perquè sabeu que vos estimem mogolló. Avui és un dia important, ho celebrem un poc, va ser ahir, però celebrem el Dia del Treballador i crec que és una mostra perfecta, representació de la precarització del treball absoluta, que gent com nosaltres, que ja estem almenys rondant els 30 i alguns que se'n passen ja, que no puguem permetre'ns viure'ns independentment i estem així buscant pis tots, nosaltres estem així i teniu les 2 habitacions disponibles per a vosaltres. Creu que això és normal, que encara estiguem buscant pis en esta edat? Bueno, jo crec que sempre n'hi ha èpoques per a tot, no? Tu tornaries a compartir gustosa, no? Home. Punto, mini punto para allá. Te dic una cosa, jo en la ja està. Home, Jonathan, tu estàs preparat per a compartir? Jo sí, perquè, a veure, jo penso que ara els 30 són els nous 20. Això és així. Els 30 són els nous 20, o sigui que... I va bé compartir pis als 30 perquè te Jo penso que sí, crec que sí. Totalment, per fer TikToks. Bueno, xiquets, vosaltres estudieu o treballeu? La típica, la típica. La típica, de ligar. Pues a veure, ara mateixa em paro, Vale. però bueno, se treballa de lo que se pot i això sí, tinc la creu per tot el món perquè sóc autònoma, o sigui que ara mateixa tinc la negra. Un autònomo, 2 autònomos, 3 autònomos... Quasi Por cuenta autònom. ajena, però quasi autònomo. Quasi perquè anava a fer-me autònom abans de que vinguera la pandèmia. És que per... Comencem mal, Jonathan! Hi ha una norma. No es pot parlar de la pandèmia ni del Covid en este episodi. És l'única norma. Prohibit. Disculpeu, no vull tornar a pegar el susto a mi, que té el colet. És que clar. Que té el colet d'un bo d'això. Perdona, Jonathan, jo no sé ni el que estàs dient. De què esteu treballant? En una paraula. Tu? Pues jo ara mateix estic fent tallers de rap. Ah, que guai! Mira. En nanos? Home, sí, Que sí, guai! sí. No n'hi ha molt de concert? Home, pues No s'ho ara he inventat. estar amb els xiquets, que bueno, jo també sóc xiqueta, jo crec que la SIC són la més xiqueta perquè tinc 25 anys Ai, que bonic, 25 anys, encara me'n recordo jo. i sempre són la Que més xicoteta bueno. allà on vaig, o sigui que Que guai. me sent sempre en casa. Oh, ella és una... No, és que tot el món ho sabem així, Jonathan, perquè tu eres fan igual que jo de jazz, però és una artistaza que ara estem tots un poquet en stand-by. Home, home. Jonathan, què A t'anava a vos sí que dir? apretar jo al pollo. No he dit res. Vale. Jo la veritat que jo ara regant. Tu treballes en el camp, És que majoritàriament, treballo moltes coses. però relacionades un poc en sector primari, diguem, no? Sí, sempre relacionat amb l'horta, la veritat. I que dure, que dure. És estrany, veure una persona superjove en l'horta, A mi se'm fa estrany, No hauria de passar, però... Sí que n'hi ha molta gent jove treballant al camp i gent jove que porta empreses i jo crec que vos sorprendria, vull dir. I parlant d'això, què és el millor i el pitjor del vostre treball? Espera, comencem, Ame. La il·lustradora mundialment coneguda, 3 voltes rebel. Mundialment del Macassa i cosa del vell. El millor i el pitjor? Ostres, és que jo tinc la sort que el meu treball és vocacional i jo estic supercontenta de poder fer cada dia el que m'agrada. El pitjor, la inestabilitat, evidentment, però bueno, com qualsevol artista, no? Avui te va superbé i demà no saps. Així que aquestes són les 2 cosetes, però agraïdíssima i ja està. Afortunada. Vamos, súper, me Ja? sento superafortunada. M'ha millor i tocat el pitjor? marrón. Pues jo què sé, a veure, ara perquè per la moguda esta, que no vaig a nombrar perquè no vull que el pollo estralàs, I ja? pues lo que a mí me fotia era els viatges perquè se me feien molt dur, però ara el tire de menos. Sí, Y luego pues que me dicen cantar. Es bonito, el escenario, Hombre.
Jonathan, de quina feina vas a parlar? De la teva artística o de la teva feina més d'horto? Vaig a parlar més que res de la feina de quan em toca fer la temporada del caqui en la cooperativa en el El magatzem. millor i el pitjor de la temporada del El Caqui. caqui. El millor és que estic sol en el volcador treballant, no tinc a ningú inflant-me el cap, i el pitjor jo pense que són pues que pots estar 12-13 hores treballant. El pitjor són les hores. O sigui, estàs bé perquè estàs sol, però és massa temps sol. Voilà. Exacte, se te falla res. Vull dir, se fa que arriba el mes de desembre i vols començar ja a matar gent per allà. De veres. Recordeu quin va ser el vostre primer sou? I de quina feina era? Jo sí me'n recorde. Jo el primer sou que vaig cobrar, i tinc una foto d'això de ma mare, 3.000 pessetes. Ojo, pesetes! Te'n recordes de les pessetes? Jo me'n recordo d'això que era forat, que era para tirar la peonza, ¿no? 3.000 pessetes en la retreta, la cabalgata esta de disfresses de Ben i Cuy. 3.000 pessetes, tocant de plats. Txan. Home, pues 3.000 pessetes, no està mal, eh? No, 18 euros. 99-98 seria. Que vamos. No me'n recordo, fa molt de temps. Mare de Jo el meu primer treball va ser en la fàbrica de moza d'almacén i en veritat és que va ser el meu primer sou que va agafar unes expectatives massa altes. Entre 1.000 i algo va ser el meu primer El sou. primer sou ja 1.000 i algo? Sí. Claro. Que és quasi el que tenim ara, eh? Això s'ha quedat així, eh? Sí. Jo, la meva primera feina que vaig tindre, abans de començar la cooperativa, en el meló, va ser, jo recorde, estar en un viver. Vaig estar en un viver, vaig estar 2 mesos en estiu. Bueno, no tan bonico perquè era en estiu. La paraula viver sona guai, eh? Però igual la feina Sí, d'allí... no bonico. Per exemple, si imagineu que algú mos poguera dir decidís de què vols treballar i te ho concedisc. De què vos agradaria treballar? A mi caracteritzadora i efectes especials, la veritat. Era per res. Sí, se va quedar una assignatura pendent i jo crec que si deixara la música seria la meva propera posta. Sí. Hòstia, ho tens superclar, eh? Sí. I assumit. Sí. Mare de Déu. Jo, pues, com sempre he estat treballant en el camp, he estat a la cooperativa i a banda d'això també cante, m'agradaria dedicar-me a la música, la veritat, però és molt complicat. Tu, eh? I tu? Això, No sé, parla tu perquè jo m'ho hauré pensat. Jo és que me dedicaria, tinc la sort de poder dir això, que sé que pot dir-ho molt poca gent, me dedicaria a lo que me dedique. És bonic, estàs segura, eh? No hi ha ningú treball mega guapo que tal. No. Pues yo seguramente sería traveler de estos de ahora. Que me paguen por viajar y yo pegando una historia. Aquí estoy, en las Islas Caimán y tal y Com el de cual. Nati Pues jo me Nació vaig amb Gràcia. tuit i maquille, eh? Claro, mira, ella me fa els efectes especials mentre Jonathan me canta i tota aquesta escena la pinta Ame. I jo així. Home. N'hi ha pa tot. Me parece, almenys me pagueu. Sempre remunerat, saps? Per favor, Home. Que ningú hem fet treballs no remunerats així, no? Home, sí. Diu Carmen, sí, a saco. A saco, Paco. Quina és la vostra major caga en la En feina? el curro. Sabeu això que dius? Tierra, trágame, per favor. Yo no es una cagada, ¿vale? Es una quasi cagada. Yo ocurre de podòleg, ¿vale? I veig a molts pacients, que òbviament no me'n recorde de tots ells. Pues un dia entra una dona, que no sabia qui era absolutament, i entra, i claro, jo per ahí era com familiar, ¿val? I entra i fa, què? No me dius res? I jo la miro i dic, mira! Vaig dir una frase així per al que passava el temps, mira! I me fa la dona, 18 quilos he perdut, i jo, si és que estàs esplèndida! Però no tenia ni idea de què m'estava parlant. Però que jo estava ahí fent, sí? Que et digués algo donant background, perquè si estàs així... No se quiere. I no la vaig cagar, però podia haver-la cagat, saps? Estava ahí. T'imagines que li dic, estàs un poc de groseta? I la dona, però si perdut 18 quilos. També agafar la pardenyes tal. Teniu cagades? Jo sí, la veritat. Me controle massa, però lo pitjor és en l'escenari i diverses voltes en la d'iglesia, maleïda. M'ha passat moltes voltes, en plan, per exemple, la cançó esta de Llámame, que acabe y dic, llámame si tenéis problemas, y dije, si queréis problemas, llamadme, y la gente, claro, entonces, yo no sabía que la había dit mal, el Agus després me digué en plan, tía, que la liat, tal, y yo dije, pero que si ho he dit I bé, la penya del concert. nos estaban partiendo el cul, y yo dije, pero ¿por qué se riuen si no dic res? Hòstia, però clar, el millor és que no som la contra que la caga. Claro. Tu no sabes que va dir Res.
Pierre Recordeu quan éreu enanos i enanes el treball que volíeu ser de majors? Ai. Bueno, lo que estic fent ara, ser cantant. Cantant? Sí, sí, Ho sí. tenies claríssim? Que guai, no? Somni complit. Sí, però gràcies també jo te dic que com m'ha criat ma tia i la seva filla ha sigut la meva madrina i sempre l'ha vista tocar el clarinet, jo crec que d'això ja ho tenia massa clar. Però clar, és que hi ha alguna sí? Música de banda, música de banda, i tu també has fet algun instrument o sempre has sigut vocal? No, jo sempre he sigut Oït la i orella. cantar i demés. A mi no em poses una partitura ni me digues el to, tu toca amb la cançoneta que jo t'entra el to. Home, no sé si te la tocaria jo la de partitura tampoc, Però vull dir-te, no. Tu què volies ser de xicotet? De xicotet, jo vas a flipar-la, però jo volia ser pirotècnic. Pirotècnic? Que traca. Uau. Que guai. A mi Això és de traca, eh? A mi me flipa. Isa una. I després, quan em vaig fer més major, també voldria ser meteoròleg. Ma mare sempre m'ha dit tota la vida que jo li tenia de llevar la faena a la Rosselló. Meteoròleg, és més, és cert, perquè quan has entrat al pis anaves en una aplicació de meteorologia, però en plan de la NASA. T'he vist ahí i dic, però bueno, Picazo. Soc molt friqui. A mi, lo que és la meteorologia a mi me torna loco. Tu, dame? Jo quan era xicoteta volia ser 7 coses. O sea, però ho tenia... No, però ho tenia programat. Uno para cada dia de la setmana. I jo els veia molt pares i s'ho contava superguai. Volia ser astronauta, mestra, cirujana, veterinària, basurera, pastora i pintora. Pintora, tia? Com és ella? Com és ella? Igual basurera i pastora i pintora? M'ha fet gràcia lo de basurera, eh? Jo crec que tens que inicis amb liderar, no? Perquè mola lo del Sempre anava camió. al No, pensar-se Israel, Sí, això sempre mola. Sí, però la pudor flipes, eh? També Ja, te dic. No creus que xicoteta pensava en això? En treballar de nit. A mi això quan no Bueno, voy a ser pastora. Pastora. Ai, que bo, a la Que vida. Vence Soler de cognom, Pastora Soler. Artur, tu creus que estàs sense agua del cabinet? Mare de Déu. És que, vamos. Festival del humor. Però massa, eh? Avui parlem del treball. El treball és un dret, un deure i més coses. Però no està ni todo bien, ni todo correcto, ni jo m'alegre. Anem a jugar a el videojoc València. Become treballador. Cada elecció té les seues conseqüències, perquè aixina és la vida adulta, aixina és el treball. Esto es nuestro futuro. Este joc comença des de que som molt menuts. Què vam ser de major? I tu has de dir algo. Futbolista, astronauta, ballarina, actriu. Aquí, hasta el coño del patriarcado, hijo. Al 16 se te presenta la teua primera elecció important i rellevant, continues estudiant o et poses a treballar. Si tries continuar estudiant, se te presenta una següent elecció. Estudies compaginant-ho amb un treball o estudies només. I jo així vaig a fer ús del comodín del público. Seguint les vostres opinions, vaig a triar estudiar només, tot i que això d'estudiar i alhora ser repartidor de globus, la veritat és que està bastant romantitzat. Por eso me pongo romántico. @GVA paga la beca primer aviso. Da igual cuando oigas esto. En teoria, la primera experiència que tens en el món laboral és quan fas les pràctiques. Becarios no, ¿eh? Vale, becarios no. Has acabat els teus estudis, eres un adult funcional i te sorgiran uns dubtes i unes situacions de les quals no tindràs ni idea. Els 16 anys que has estat amb el cul pegant a una cadira estudiant, ningú t'ha ensenyat sobre economia, burocràcia o institucions públiques. Com es fa la declaració de la renda? Com he de fer una factura? Puc fer una factura? A quant me paguen les hores extra? Hauria de demanar les hores extra? Diverses opcions. Una és, igual que quan te quedes atascat en un nivell d'un videojoc, mirar-te tutorials en YouTube. Una altra és associar-se. Quan en el col·le per a fer vaga o per a no anar a un examen, si no se posava tots d'acord, no funcionava? Pues això és igual. I el final d'este videojoc acabaria en la jubilació. Tú no vas a jubilarte mai. Com veu la jubilació la xavalada d'avui en dia? Hi ha una persona molt optimista que es veu jubilat con Mi Barco i al Sol. Sent dir-te que això està més proper a un videoclip de Bad Bunny que a la nostra jubilació. Party, las copas de vino, las libras de Mari. Però soñar és gratis. Más barato en ningún lado. Això sí que és gratis. És el moment de jugar. A nosaltres ens encanta jugar i amb vosaltres, com avui estem parlant de les coses del treball i de més, anem a jugar com... És un joc un poc viejuno, perquè és del 1, 2, 3, responda otra vez, saps? Que cadascú havia de dir una cosa cada vegada hasta que s'acabava, val? I vos vaig a dir que m'heu de dir quins treballs heu desenvolupat. Bé siga remunerats, no remunerats, si heu fet de PO per ajudar a algú, si heu fet qualsevol cosa, vale? Cada vegada diguem una, i el que se quede sense queda eliminat hasta que
acabe uno, diguem, pues el que més treball s'haurà tingut. Qui comença? Comences ja? Yes. Vale, va. Dale, va. Mozo de almacén. Arquitecte tècnic. Ayudante en una correduría de seguros. Anar a esporgar fruita al camp. Yogurtera. En el Servipoli del Politécnic. Profe de dibuix. Treballant en quequi. Charanguera. Charanguero. Ai, entonces això no valdria? Per què? Da igual, me inventa yo el xoc, no cambia. que no. Es que crec que en el 1, 2, 3 claro, repetixes no val. Fisioterapeuta. Música de banda. Regador. Pues cuidadora de xiquets. He anat un dia a ajudar a mon pare al camp. Jo he fet tallers per xiquets xicotets de dibuix. Anar a cremar full a l'horta. Que claro. Taller de rap. Eliminado. Ay, qué nerviosa. 3, Eliminada, 2, eliminada. 1. Cantant del Baes. Comidas para llevar. Comida para llevar. Cantant de Can d'Estil. Això no va, Jonathan. Tens més? Músic. I què més? Y tocar per cul. Donar per cul. Esta es la millor. Yo quisiera. Com a professió, donar a per M'encanta. Ostres, tio. Que bo. Ai. Bueno, xiquets, jo vaig a donar-vos a elegir entre dos coses. De què us agradaria treballar entre dos coses que us vaig a dir. Crític de cine o crític gastronòmic? Ai, jo crític gastronòmic. Buah, ja no agafar ixa, però va, el dejarte. Tu no ho tens clar, no? Perquè entre lo Clar, de és que CFX i cuinar... És que m'agrada massa el menjar. Sí? Massa. Jo ho tindria clar, jo comer és un crític de placer. cine per veure pel·lis, perquè no disfrute tant el menjar com suposa com vosaltres, perquè menjar per mi és una rutina pues, s'ha de fer, però de la glucosa i totes aquestes mogudes. Què dius? Ja he menjat pa tot, Respétame! Bueno, ja veurem. Tu? Jo gastronòmica que flipes. Vale, 2 a 2. Bonito. Provador de llits o catador de vins? Ah, De catador llits. jo de vins. Jo de llit. vins. Jo de llit, total. Llits, llits... A mi no... Provador de llit, jo crec. No me veig. Sempre he volgut tindre un llit d'ixos d'aigua. El meu problema seria despertar-me. O sigui, vull dir, suposo que els catadors de llits aniran, dormiran igual 20 minutets i ja està catat. Jo si no faig 8 hores. No, jo crec que per catar un llit has de fer la real. Clar. La dormida con toco. La bona. Provador d'atraccions o provador de jacuzzis? Que difícil. Home. Pues jo al jacuzzi va, vaig al relax. Jo si n'hi ha una atracció que siga un jacuzzi ja flipes. Molaria, eh? El dragó... Cookies Flash, En plan, baixes de la barca i ja la burbuja. És que ja és molt de parc d'atraccions. Jo també. Jo no ho pense ni de conya. Tu jacuzzi. Jo jacuzzi, Jo tranquil·litat. vamos. Si és Jo, que- si s'ha de matar algú provant que sigui un altre. Si a tu el regal que m'estarà la Smartbox ixa del balneario de... Ai, de dia. Capità de vaixell o pilot d'avió? Vaixell. Jo també, vaixell. Jo vaixell també, avió... Ai, jo no. De vaixell? Tarda molt en arribar a port. És que ho sabies, que eres un cul de mala Però... gent. Clar. I si n'hi ha un accident no passa res, la barqueta. Que no vas a ver la barqueta a la que te troben, Jonathan. A veure, Home, això de que no passa res en el vaixell, si que te, li ho si diguen a te cau de DiCaprio. l'avió, este no saltes en el vaixell per replegar-te, també te dic. Sí, no? Sí que has vist pel·lícules, tu. Massa, massa. Bueno, i al revés, i al revés. Jo, capitana de vaixell, perquè jo a dormir a casa. O sea, en l'avió Però tu has dit d'avió, d'avió. Jo d'avió. Ah, vale, que no t'agrada el vaixell perquè és molt lento, no? Més lentíssim, Però, jo. tia, la vida no va tan ràpida com tu lo Això vols. són més deberes. Bueno, però i si puc fer que vaig a O sea, ràpida? disfruta el Si puc momento, triar? carpe diem y todas esas mierdas. Ok, boomer. Sempre me cau la mateixa. És que, tio, te guanyes a pols. Té raó, té raó. Què preferiríeu ser, forenses o matrones? Sobre el pragmatisme, no? Què diríeu? És que no vull embajonaros. Per què? Tu no pots Jo embajonar. estic per triar lo de ella també perquè... Tu eres un ser de luz. Vull És que dir, te voy a pegar en todo el page, eh? Ah, dale al page. Soc tanatopractora. Ahí lo llevas. Tanatopractora què és? lo de maquillar a la gent Tu eres difunta... això? Sí, I love Però you. és exercit. Are you kidding Tinc me? el títol, sí. Sí? He fet les pràctiques, no he exercit perquè sóc una persona més alegre per estar en el meollo. Bueno, que és un treball com un altre, eh? Però no, ja m'agradaria parlant gens. d'acudits i de xistes, quan estava allí, he fet les pràctiques, el xic me digué, pues mira, tu quan treballes d'això,
perquè com és una cosa tan de que la gent pues no tal, pues tu diu que treballes en el fiambre i ja que s'apanyen si treballes en el pozo o treballes en això. I jo me quedé, ok. I ahí se queda. Sí. I alguna vegada has fet servir de què estudies? Jo estudio de fiambre. Però no has arribat a currar? Estaves en difunts reals i feies pràctiques en difunts real o...? Sí, de fet és que és una experiència un poc... O sigui, al principi són vuelos i tu veus què tal, però quan te venen xiquets ja se te'n va el flow. Ja, sí, ja entenc lo de la bajonar. Tia, alguna vegada m'heu escoltat, perdona'm, a una tanatopràctica... Tanatopractora diu que quan venen uns difunts més joves se te'n va el flow? Crec que són coses que són difícils de juntar. No imagino jo a ningú maquillant un difunt aquí. Todo el flow aquí pa tu peguis. Todo el piquete que me llevas. Tècnic de so o tècnic de llums? Això és bona. Pues no sé. Jo de llums. És que està difícil, És un poc més creatiu, no? Sí, no sé. Home, no cregues, però el tècnic de so també té lo seu, és la complicació, Però és més, no sé com dir-ho, és més... Fes-ho anar bé i cadascú té el seu estil, però el tècnic de llums, diguem que té una faceta molt més creativa, no? Jo crec que també preferís ser Illuminati, perquè aguantar a raperos i a persones que te donen per cul també té que ser molt traca, Illuminati. El meu tècnic de so a partir d'avui li vaig a dir Illuminati. Me flipa. Nosaltres al nostre tècnic de so li diguem Lucero. Jo de llums també, però perquè pense que, igual m'equivoco, igual apareixen totes les tècniques de so i tots els tècnics de so a dir-me tot, però és com que n'hi ha més creativitat, no? Tu, home? Jo, simplement per salvar-me el cul i no cagar-la de llums, jo crec que si la cagues se nota menys. Això és completament cert. És com la de la matrona. És com la de la matrona. No, perquè si no se sent un micro o se sent massa fort o massa tal, clar, això mires per darrere, saps? Però de llums, tu no sabies si anava a una coberta ahí. Això sí que de veres. DJ de Pachá o cantant de l'orquestra La Pato. La Paco Daniel, Cantant d'orquestra o DJ? Jo me quedaria en la Pato. Sí. Jo sí me quedaria en la Pato, però totalment, vull dir-te, Patxa no. Cobrant el mateix? Jo cantant de La Pato. Ara, solo me falta la voz. Sí, tranquil·la, se poden fer coses sense veu, Sí? Sí, te puc dir. Sé de gent que ho fa. Jo per donar la contrària, DJ de Pachá. Ahí estan en Ibiza és molt bonic, És per això, perquè també és com un cantant d'orquestra... No està en la onda. Ja que no veas, I per repartir tot també és un jaleo. Bueno, tu ho sabràs. Sí, me sona també. No, quan no hi ha res a repartir no és ningú jaleo. Bueno, freestyle. Claro, freestyle, exacte. Quantes vegades vos han demanat que canteu algo sí. sense pagar-vos? Sí. Vale. Però sí, avui estem en casa. Avui estem en casa. Ho dic perquè m'agradaria que, ja que esteu així, dos veus com les vostres... Dos veuarres del País Valencià. Quin contrast més lleig. Són perfectes. Que cantareu algo guai. ¿Algo del treball? ¿Es posible? ¿Se us ocorre? Jo... Se m'ocorrís, però no se m'ocorrís, però jo vaig a tirar-li per la peseta. La peseta? Què és la peseta? La peseta és una lletra d'un cant d'un estil, vull dir, se pot gastar per al baix, per al cant d'estil, però no sé, a lo millor no té molta a veure amb el treball, però sí... Se diu la peseta, com que té molt que veure. Vull dir-te, jo pense que sí, o sigui que jo vaig a tirar-li ja. Vamos, ja. Cant d'estil, per favor, sense música, que no me maten. Puristes. Jo tenia una peseta ma mare me la va prendre jo li dic adeu peseta quan ens tornarem a veure quan ens tornarem a veure
y yo tenía una peseta y s'ha acabat. Sense música. A veure, no és que tinga molta a veure, potser pense jo en el treball, però sinó el canvi a l'hora de que mos pagaren. Vull dir-te, és una crítica, vull dir-te com a que jo pense que amb el canvi en l'euro jo pense que mos enganyaren, vull dir-te, perquè ara treballem... Mos han enganyat de moltes coses, però això mos han enganyat molt, Ara treballem barbaritats i potser cobres menys que abans, o sigui que sí, té a veure... I tot més car. I ara, antes vosaltres, Jazzwoman, què mos has preparat? Pues mira, com estem parlant del treball i Matia ha sigut bordadora i sempre ha estat ahí feinant i tal, vaig a cantar una cançó que me cantava sempre per dormir. Que també, bueno, és una cançó popular i de la Ribera. Bueno, no sé. Opa! O sigui, és com una declaració d'amor. 3 de la Ribera i tu mos vens a cantar una cançó de la Ribera. Pot ser més bonico, això? Això és de veres. Jo espero cantar-la bé, que jo fa molt de temps que no la cante. Tu no fas res mal, Ja, Mante. per favor. Bueno, Res mal. Hasta lo de Steve. Pobreta. Yo te voy a decir antes, espero no contratarte más. De verdad. sí. Como matar nuestros productores de vale, Pamela. No ho pillava, jo dic, joder, no Ja m'ha la matat, jo dic, ja m'ha matat. No. Tranquila que si quan te mulles no la podràs contratar. Pero yo. Cert. Pues a veure, així me'n recordé. Ay, qué bonito. Allí en la fabriqueta, allá un treballé yo, ya viendo chiquetes de Benifallo. Chuguen al abuelo te faena, tira la gorra en mis de la caldera. Y se echamos tochos escamons, ahí teniu al abuelo, torrantes pimentons. ¡Qué guay! La música popular Qué valenciana me guay, encanta. Estic encantada d'estos dos candidats del Piset. Ay, es que yo estoy a punto de dirlos que sí, pero es que suben de... Sí, és que són de ser més reflexius, però jo... Sí, yo es que soy súper impulsiva y ya me habrá quedado en 10 personas. Li donaria el botón amarillo i me oro. xinaria al sofà. Exacte. Perles, a nosaltres mos encanta jugar a jocs de taula, però jo és que tinc un deliri en el trivial i totes aquestes coses. I jo he de comprovar si sou aptes per a viure en el Piset, perquè hauré de tragar-se moltes vesprades de trivial. I perquè tu i jo no tenim ni idea de res i per lo menos que algú sàpiga alguna cosa. Exacte. I vos he portat unes preguntetes, les he fet al marge d'Artur, així que ell no sap les respostes. Així que si algú no sabeu, pot rebotar entre vosaltres tres les preguntes. I tenim una carta de trivial, una de cultura pop i una de cultura general. ¿Vale? Comences tu. Vale. Color Piset. Color Piset. Vale. Bueno. Cultura pop. Oh, no. Ximpom. Jo d'això no sé res. Vaig a quedar fatal. Tira. Com es deia el grup musical que va eixir de la sèrie Los Serrano? Ai, sí me sé. Santa Justa Clan. ¡Molt bé! Bueno, ja pensava Ja tinc una, jo ja estic tranquil. Qui és el youtuber espanyol amb més seguidors? El Rubius. El Rubius. A ver, És que com a mi mirat a mi jo dic, ¿Es el Rubius? És el Rubius. Lo sabía. Sí, sí que ho sabies, sí. Sí que ho sabies. Que meravella. Joder, no te la conté. ¿Por qué no? He dit el Rubius, es la meva primera paraula. Vale, Micha. Mitja. Complicado. Quina famosa parella es va gestar durant l'edició primera d'Operació Triunfo? Ai, me recordé de les seues cares. El que va guanyar i un altre. Vale, d'ell me'n recorde. Ismael Beiro. Ixe no és de la primera edició de... Ah, espera, calla, m'estic ratllant. Operació Triunfo, jo estic en Gran Hermano. Vale, no. Ojo, que he dit el guanyador de Gran Hermano 1 i no se m'està valorant lo suficient. No, Recapacita, recapitulem. Vale, has dit OT1. Senzill. Chenoa Bisbal. Vale, jo ja m'estava ratllant. Jo també, jo dic, però por este Sí. I la cobra de després i tot... I Clar, Chenoa clar. destrossada molt mal Bisbal, però a mi em pensa per part, Pues, no sí que cridaves ho ni és. res, bueno, no sé, ja cada un que fa. I a saber si és veritat, també te dic. Cargar, jo sé el que contaven. Lo que salió... Però de jo los- soc
Si tienes que quedarte en Xenoa o en Bisbal, ¿en qué te quedes? Yo en Xenoa. Jo en Xenoa per 1000. O sea, Jo hay és que fill si em Xenoa. quede en Bisbal, ma mare és probable que em desherede. Ma mare no pot en Bisbal. ¿No? No. Creía que era superfan. Me Yo es quedo que en eso me Xenoa. de Rosa de España. Tú eres de Rosa, ¿eh? encanta. Tú eres de Rosa. Son los tres finalistas, ¿no? Bisbal, Xenoa y Rosa, Sí, sí, primer, segundo y tercer. No, Chenoa, no. Cree que va a ser Bustamante, ¿no? ¡Ostras, Furtamante. deberes! Certo. Furtamante. És deberes! veritat. En quina sèrie d'animació apareixen TJ, Vince, Spinelli, Gretchen, Mikey i Gus? Ho sé. Va. La banda del patio. Molt bé! És que companya és esta, Artur. No, damunt té una història, això. Un dia farem, para promocionar unes de les festes que fèiem en la Fumiga al principi, quan tocàvem soles en festes pròpies, farem, diguem, una recreació absoluta de la banda del patio. Ostres, que guai. Vos l'he d'ensenyar un dia. Sí, per per favor. És idèntica. És Que completament guai! idèntica. Que Està guai, brutal. sí que vull. Bueno, estàs a puntet de fer totes les preguntes bé. I la primera també l'he fet jo bé, sense ajuda de ningú, que quede molt clar. És la segona, però va. La segona, vale, perdó. Tira-li. Digues almenys 2 dels 3 presentadors de l'actual Sálvame. Bueno, Jorge Javier Vázquez, i para de contar, no sé. No sabia ni que n'hi N'hi ha 2 més. T'ajude. No te penses tu que jo Pots ho ajudar? sabia. Eso me sé uno. La Se ho tía, ¿no? sabeu? Va, digues. Paspadilla. Papadilla, la de xistes? Claro. Bo, pues. I l'altra, Carlota Corredera. Carlota Corredera no sé qui és, però Paz Pallà sabia que eixia ahir, però no sabia que era presentadora. Jo m'ho sé perquè quan vaig a casa amb abuela ja ho té ahí A HD. tope. Full Abuela, HD. superfan de Mira, si tinc que fallar una, que siga Ixa. Mira Exacte, tu. m'ha dit. Hala, ahí, patupets, Jo que ho he diu buscat. ja. Vinga, ja està, Artur, has quedat He quedat superbé. Ai, superbé per per ser favor. cultura pop. Que content estic. Segueixes tu, Jonathan? A veure... Va, jo està. La blaveta? Va. T'ha tocat Trivial. Preguntes del Trivial. A veure, Maria Està Puríssima. Jonathan, eh? Vale, vale, vale. Es que Nos coneguem. se me calienta la boqueta. Quin accident geogràfic té Meandres? Tócate la figa. Mari Carmen. Quin accident Geogràfic. geogràfic té meandres? Sí. Ni pajolera idea. Però meandres és meandros en castellà, no? Sí, No sé com se diu en sé lo que és, però Pues entonces sí, Ni- sí que ho saps, home. Què és un meandre? jo Si tu ho saps, això, perfectament. no caico. Eso, yo qué sé, una montaña, una serra, yo qué sé. Serà d'aigua, serà un riu, no? Un riu. Un riu, jo dic, un riu. Claro, tu has dit un delta. És que un meandre igual és un delta. No, vull dir-te, però sí que em sona per lo que diu de les corrents. Era difícil, Ixa, eh? Era difícil, era No difícil. sabria passa dir que nada. és meandre. Ara la pregunta de cultura pop del Trivial. Quin és el nom de pila de Saltigües, m'encanta, Sempre. de la parella de Roger Rabbit? Ni idea. ¿No te sona? Sí, Roger Rabbit, sí, però... ¿Y con le viene a la parella? Ni pajolera idea. Era Rebeca, ¿no? No, Rebeca no, la chicona esta de Les Buffes. Esta, ¿no? No, Jessica Rabbit. Sí, molt bé. Ara que ho has dit me'n recorde, però no tenia ni idea. Jo. La xica de les La bufes. chica de Les Buffes. Has vist una xica amb bufes de Jessica, collins? No me'n recordava. Tio, per favor. Quina és la primera aleació metàl·lica amb la qual l'ésser humà va fer eines? Ferro... Alumini, Bronce. el bronce, caguen de na, la de bronce. Claro. De veres. Ah, claro. Jo també, sí. Que burra soc. Quin és el regal típic de Catalunya el dia del llibre? Home, la rosa i el llibre. Molt bé, molt bé. Això és, vamos, si no ho saps, ja, mata-me. I per últim, quin equip de bàsquet femení es va proclamar recentment campiones d'Europa? Ai, el València Bàsquet l'altre Molt dia, bé. no? Sí, enhorabona, Això va sí, ser el meravellós. València Bàsquet, i és que han guanyat un... Ojalà vos escoltat. Jo esperant ahir l'Alqueria i titulazo. dic, a veurem, jo estava allà esperant ahir a l'Alqueria. Jonathan és la seua. Saps què ha passat? Que el meu servei s'ha ratllat perquè on entrena el València Bàsquet és l'Alqueria del bàsquet. Ostres. I no estava entenent res. Jo esperant de l'Alqueria dic, coi, què fan és Jonathan, que està esperant Espera, en l'Alqueria. Ai, enhorabona! No, és que feren el directe, ho estaven retransmetint i era diumenge i jo recorde que després anava a l'Alqueria. I tu, que guanyen ràpid, que va Tonet. Per favor. A fer la seva. Per últim, ja, bueno, per descarte et toca cultura general. Que bé, Qué bien, millor. la veritat. I això és la putada més gran. No Pues sí. cregues, no cregues. Jo espero, des d'ací, els meus professors,
Ja, jo confio en tu 100%. Quantes fitxes dobles trobem al dominó? O chamelo. Chamelo, Tu li dius chamelo o dominó? El dominó. El domino. Domino. El domino. Fitxes dobles és la típica 1-1. Vale, ja pillem. Si se me donara de contar en el cap... 7? 6? Ho havies dit al principi, jo crec que conta la primera. Set, conta. Molt bé. ¡Te la han chivado! No, tío. Creo que quieres ese chocolate. Pareu. Això no era pasado, pero... En este caso no se fan trampes, Vos jure que en este caso no se fan trampes, que si no me gusta sí, No. La sororita. Todo lo ve que está, No volverá a pasar. Te apuntes, pero claro. Per favor. Lo siento, no volverá a suceder. És broma. Qui va construir a Pinocho? El de Gepetto. Hola, pero qué pasa. Hola, Respeto. En quin segle va tindre lloc la revolució industrial? Mare de Déu, senyor. Vale, yo no sé. Siempre tengo que pensar para hacerlo del segle. Ja. Ni idea. Paso palabra. Pasa palabra, Jonathan. Jo crec que estarà en el 18 o el 19. Molt bien. 1879 és l'any, Ame? Tu que eres topelista? Jo t'ho llista de Sí, que... tu te el fas segle de neu. Segle de neu, segle de neu. Me la apunte ya, si no se me olvida. Está ahí, entre ahí y A mí ahí. se me olvida todo, o sea que... Qui va ser l'autor del poema El mío Cid? Mare de Déu, esta me la sé, pero... Ahí viene trampa, ahí viene trampa. Ojo, que viene trampa, que esta tía está haciendo así la de... ¿Quién mueve los hilos? Que mala. Es que crec que sé quina és, però no vull dir una burrada, però la vaig a dir igual. Si saps l'autor... Està mal. Està mal. Pues nada, vaig a dir... Jo què sé, Dis un una sinònim del mío Cid, tirant-lo blanc. Molaría, me imagino tirando blanco ahí. Cuéntame, mío, sí. És anònim, és anònim. Per això te dic, mira trampa. És veritat, Com s'anomenava el bateria dels Beatles? Joder, macho. Hòstia, això era para mí, això era para... És que ja, esta també era... Això m'ha anat a mi. Anat bé. Algú? No, jo passe perquè me sé Jonathan? uno i és el de les ulleres. No. Però si vos dic el nom sabeu l'apellido, perquè són noms que estan per ahí en l'imaginari. Ringo... Estar. Digo, està, és veritat. Anava a dir-ho, però Són coses que estan en el nostre cervell i no les trobem mai. Ja. Saps? Però estan ahí. Sempre estan Com ahí. els calcetins. A ver, Com els calcetins que no trobes en la llavadora, no? Bueno, xics, ha sigut un plaer esta nit. La veritat és que, encara que no us quedareu, que ara hem de deliberar nosaltres, per mi seria un plaer que vinguereu a berenar, a sopar, a fer-nos un gazpacho, a cantar-nos i fer-nos pa, coca de cansalao quan vulgueu. Jo encantat. I, bueno, volíem donar-nos un regalet perquè se'n recordem vosaltres i de veritat, Jonathan, crec que no te pot pegar més esta samarreta. Orgull de poble, total. Cultiu, és que... Cultivem amb orgull de Des poble. d'Aruts, que mos Com prenen se de llama? samarretes para que tots els que vinguereu al piset s'emportareu un regalet. Ma que són bonicos els de la Luz. Sí. I ara, per a que este dia, que per a mi ha sigut molt especial i ens ha tocat la patata a tots, perquè ens ho hem passat superbé, Jo sí. que el dia d'avui se convertisca en un Moatros. ¡Qué bonita! Pues mola. Fem un brindis per a despedir-nos, que ha estat un Estaria. plaer enorme. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Jonathan. Vos cridem en la resposta, eh? Això. Us acompanya a la porta. Important. Ai, que és una mitja. Vos passa a tots. Mira, me duc el got, Vos acompanya que demà n'hi ha que currar. I jo me quedo replegant que parlant de treball, avui tindrà que meravella. fer algo en esta casa. Mírala a ella. Donde vengamos en mí. Gracias, bonicos. A ver, gracias, hombre. Ai, mira, i ja és així. ¿Has probado el filtro del morros este de Instagram? Tio, Artur, mai me fas cos quan te parle, Perdón, estaban en filtros, ¿qué? Que ells ja és així. Sí, Jonathan, ja. Jo, que majos són, tio. Buah, avui ha sigut un soparet d'estos que no oblidarem, eh? Jo he estat a punt de parar el càsting, En fin, hasta así, ¿eh? Botón amarillo, dice que dius tu. però han fet trampes jugant. Sé lo que me vas a decir, es que ho sabía. Sabía que no s'anaves a perdonar la trampeta del xoc, eh? Home, és que per mi és superimportant els jocs en el piset. Jo estic molt d'acord. Una norma és que no se poden fer trampes jugant. Se juga i se competeix. Jo seguiria buscant. Han de ser perfectes. Pues a seguir buscant.